Hola xiques, com va? Anem a per tercer vídeo de la divisió de números decimals i en este cas anem a dividir un número decimal 18,75 entre un altre de decimal 1,5. Val. Com vaig dir en el vídeo anterior, no poden haver números decimals en el divisor. Per tant, hem de convertir este número 1,5 en un número natural. Com es fa això? Això es fa multiplicant el número decimal del divisor per la unitat seguida de zeros. Quants zeros? Tants zeros com xifres decimals hi hagi en el divisor. En aquest cas n'hi ha una xifra decimal. Per tant, la unitat seguida de un zero, que és 10. 10 per 1,5 és igual a 15. Però clar, com vaig dir també en el vídeo anterior, si multipliquem el divisor per un número, hem de multiplicar també el dividend per aquest número. En aquest cas hem de multiplicar també 10 per 18,75. Que això serà igual a 187,5. Per tant, la divisió queda així. 187,5 dividit entre 15. Això ja ho podem dividir, com no n'hi ha xifres decimals en el divisor, ja podem fer la divisió. Per tant, això ens cabrà con una divisió de dos xifres, agafem dos xifres en el dividend i ens cabrà a 1. 1 per 15, 15, fins a 18, 3. Baixem el 7 i ens cabrà, a veure si a 2, 2 per 15, 30, fins a 37, 7. I què passa així? Que ja arribem a la coma. I com vaig dir en el vídeo número 1, quan arribem a la coma i baixem el número que n'hi ha darrere de la coma, en aquest cas el 5, quan baixem el 5, directament fiquem una coma en el quocient i continuem dividint. Això es cabrà a 5. 5 per 15 són 75, sí. 5 per 15 75, a 75, 0. I ja hauríem acabat. Llavors, 18,75 dividit entre 1,5, que és la divisió que estàvem fent, és igual a 12,5. Val? Espero que us hagi quedat clar. Si hi ha algun dubte, consulteu-me. Vinga, adeu.